El resultat de la votació ha estat el següent. El senyor Quesada, 6 vots. El senyor Orozco, 8 vots. El senyor Joan Masferrer, 1 vot. I el senyor Blai Taberner, 2 vots. Per tant, queda proclamat alcalde d'aquest Ajuntament de Cardedeu el senyor Josep Quesada. Setze anys més tard, el Partit Socialista torna a l'alcaldia de Cardedeu, una alcaldia que havia tingut fins l'any 2007 a Montserrat Cots i que des de llavors ha estat en mans de CiU i Esquerra. Torna, però, en minoria, i és que Josep Quesada ha estat elegit pel fet de ser el candidat de la llista més votada en les eleccions municipals i perquè cap altre candidat ha aconseguit una majoria absoluta de 9 regidors. És veritat, som solament 5 regidors. Nosaltres ja he dit que deixàvem la porta oberta per tal que més endavant es pogués afegir algun grup en el govern. El que haurem de fer és parlar amb totes i cadascuna de les forces polítiques que no solament ja era la nostra voluntat, sinó que ara per tirar endavant el nostre projecte doncs haurem de comptar amb elles. Dels 6 vots que obtenia Josep Quesada dissabte, un era del Partit Municipalista Gent pel Canvi, amb Jordi Abad. Per part nostra estem disposats a entrar al govern, perquè penso que hem estat 8 anys a l'oposició i 4 anys més a l'oposició no ens interessa, clarament. Volem aplicar les nostres polítiques i si ens posem d'acord amb el Partit Socialista, endavant. Lògicament serà dur perquè 5 més 1, 6 persones, molts d'ells que no tenen experiència a nivell doncs, de gestió de l'Ajuntament, no és el cas del Josep, que fa anys que treballa, jo també he estat a govern bastant temps i a reposició, i penso que caldrà buscar vies i que d'una vegada doncs, més endavant es pugui sumar junts. Des de les eleccions municipals a xarxes s'ha pogut veure el moviment de pactes entre els altres partits i per part de Junts i Esquerra presentaven a Xavier Orozco com a candidat, una proposta que sense el suport d'altres partits com la CUP o Gent pel Canvi no podia prosperar i és que no arribaven els 9 vots per obtenir la majoria absoluta. En aquest sentit, el candidat de Junts, Xavier Orozco, obtenia 8 vots, els 4 del seu grup i els 4 d'Esquerra. El senyor Quesada no ho tindrà fàcil, perquè governar en minoria sempre és molt complicat. Ell ha posat de manifest sobre la taula unes prioritats, els carrers nets, la seguretat ciutadana, el fer un Cardedeu obert, bueno, coses que quan vam discutir amb ells el programa estaven també en el nostre, i jo el que li desitjo és molta sort, que vagi bé. Nosaltres, l'oposició que farem, no som un equip que hem vingut a destruir res, som un equip que hem vingut a sumar, i si se'ns necessita pel que sigui, doncs nosaltres hi serem. El Partit Socialista havia obert negociacions amb Junts, però el partit de Xavier Orozco es decantava per un pacte independentista amb Esquerra. Tot i no presentar-se Joan Masferrer com a candidat, el ple d'investidura rebia un vot. Nosaltres hem volgut donar consens, entendre que hi havia un equilibri entre Junts i Esquerra, fer aquesta investidura doncs, a mitges, amb Xavier Orozco la primera etapa de la legislatura i nosaltres la resta. Junts ho ha posat fàcil, però amb aquesta condició que nosaltres trobem justa i trobem que obria portes de consens, i la CUP, doncs, per més que ens hem entès en les línies mestres o les línies vermelles que deien ells, o aquelles polítiques que volien preservar des d'un nou govern que canviava una mica però que seguia doncs, impulsos del govern anterior, no han volgut aquest tema de la investidura. Malauradament hem estat a les portes, no ha pogut ser, doncs no sé, confiança en tothom, esperem doncs, que si algú no li ha agradat això, doncs que, no sé, que nosaltres creiem que és el que havíem de fer i que d'ara endavant totes les forces hem de parlar moltíssim per fer-ho el millor possible, conjuntament i amb consens com calgui. Per la seva part, la CUP sí que es presentava com a candidat al ple d'investidura, després de no arribar a un acord amb Esquerra i Junts. És obvi que el que ha passat avui hi ha moltíssimes persones de Cardedeu que ni els hi agrada ni ho entenen. Ja ho hem explicat, ho seguirem explicant i seguirem oberts a parlar-ne tantes vegades com calgui. Nosaltres, des del moment zero, hem estat disposats a plantejar una investidura diferent, fins i tot disposats en aquest acte de generositat, però també de responsabilitat, a afavorir, a través d'una investidura, un govern de Junts i d'Esquerra Republicana de Cardedeu. Malauradament, fins i tot abans de poder-nos posar a parlar de quines eren aquestes qüestions clau que per nosaltres consideràvem vitals per tal d'afavorir aquesta investidura, hi ha hagut una línia vermella imposada per Junts a partir de la qual no s'han mogut, que era sí o sí que nosaltres féssim
aquest alcalde de Junts. I per nosaltres això no té cap mena de sentit, no només per nosaltres, sinó perquè els números tampoc expressen això. La força independentista més votada no és Junts per Catalunya, la força independentista més votada és d'Esquerres i, per tant, la proximitat que sentim cap a Esquerra Republicana, que és poca, és més gran, evidentment, que la que sentim cap al projecte de Junts, tant a nivell de Cardedeu com a nivell de país. Dit això, seguim obertes, seguim disposades a parlar del que calgui, quan calgui, i aquesta serà la nostra funció aquests propers 4 anys. Josep Quesada governarà en minoria i segurament en coalició amb l'únic regidor de Gent pel Canvi que s'integraria al govern. En el proper ple municipal, el ple de Cartipàs, coneixerem quina és la distribució per àrees o regidoria de govern i quines funcions desenvoluparà cada regidor.